Article 12. Drets a expressar la seva opinió, a ser escoltats. Totes els xiquets i xiquetes tenen dret a expressar lliurement la seva opinió en tots els assumptes i a ser escoltats en els temes que tinguen a veure amb ells i elles. Això significa que tenen dret a participar en la comunitat o societat de la que formen part. Article 13. Dret a la llibertat d'expressió. Tots els xiquets i xiquetes tenen dret a la llibertat d'expressió. Aquest dret implica la llibertat de buscar, rebre i difondre informació i idees de tota classe, sempre que no estiguen en contra dels drets d'altres persones. Art 14. De llibertat de pensament, consciència i Religió. tots els xiquets, xiquetes tenen dret a la llibertat de pensament, de consciència, de Religió. Article 15. Dret a associar-se. Tots els xiquets i xiquetes tenen dret a la llibertat d'associació i a la llibertat de celebrar reunions pacífiques.